Ciències. Com funciona el món? Ei, creu que sap molt amb Mila i el doctor Savi experimentarà amb un tot. Quina pressió! Què fas, et ciències? Calla, Mila, que estic concentrat! Vinga, va, no siguis trompellot i dis-me què fas. Calla, que estic tractant d'encongir aquesta bodella amb el poder de la ment. Ja estem una altra volta amb les teues botxeries. Que no és botxeria. L'altre dia vas veure un vídeo en què feien un truc. Ah, tu has dit un truc. De segur que es tracta d'un truc i de segur que té una explicació científica. Que no, que no. Que això s'encongís a la ment. Mira que eres tossut. Sí, sí que es fa amb la ment, sí, però utilitzant-la d'una altra manera, no com tu et penses. Em pareix que haurem de recórrer una altra volta al meu professor, el doctor Savi. Què et sembla? Em sembla bé. Crida'l, que ja troba a faltar els seus experiments. Quin cap que té este home! Hola, doctor Savi. Coneix vostè cap forma de fer encogir una botella de plàstic sense xafar-la? Hola, aprenents de científic. Sí, sí, com no. I, a més, en aquest joc estan implicats també el pes i el volum. Eixes propietats de la matèria de les quals parlàvem l'altre dia. També introduirem un concepte nou, la pressió atmosfèrica, que no és més que el pes de l'aire que ens envolta, l'atmosfera, sobre la Terra. Sabíeu que l'aire té pes? Doncs ja ho sabeu. I també ocupa un volum, és clar. Si no, què penseu que hi ha dins d'un globus? Comencem. Necessitarem només una botella de plàstic de les xicotetes, amb el seu tap, aigua i un microones per calfar l'aigua. Ah, i recorda, set ciències, demanar ajuda a un major si vols fer aquest experiment, ja que podries cremar-te. L'aigua calenta no li va gens bé al feltre. O això és el que em digueren fa poc a la tintoreria. Primer, omplirem la botella amb aigua fins a la meitat. Sense posar-li el tap, la introduirem dins del microones i la calfarem a màxima potència durant un minut. Traurem la botella del microones. I després de mig minut, la buidarem i li posarem ràpidament el tap. A poc, la botella s'encongirà moguda per una misteriosa força que la farà consumir-se i retraure's sobre si mateixa. Què us pareix? Podríeu explicar-me el truc? T'atreveixes, Mila? Crec que sí, doctor Savi. A veure, quan buidem d'aigua calenta i tanquem la botella, com que la temperatura ambient és inferior a la de l'aire que hi ha dins, aquest es va refredant i això fa que el seu volum, el de l'aire de dins, minve. Per tant, la seva pressió també serà menor que l'atmosfèrica. Aquesta diferència de pressió oprimirà el material de plàstic i farà que la botella s'aixafe. Bé, va bé. Crec que ho he entès. L'aire és un gas transparent que té pes i que varia de volum en la temperatura. L'aire que envolta la Terra es diu atmosfera i el seu pes es diu pressió atmosfèrica, cert? Sí, set ciències. I com aconseguim aixafar la botella en aquest experiment? Ho sé, ho sé. Doncs el que acabes de dir, fent augmentar la temperatura dins de la botella i posant-li el tap, quan l'aire calent i expandit de l'interior torna a la normalitat, s'encongeix. I també ho fa la botella, per la diferent pressió entre dins i fora. Sí? Molt bé, set ciències! Set ciències! Amb mi!